Era callauero, Gipsum de perdiguero, de Guarapurtiu, quien tenía esa canción, yo soy de la montaña, non hay cap de compagno. Perigord 1. M'agrada seure prop de l'Eure per sentir-ne tan sols el batec i amb insolència sana i intrèpida a cops de bolígraf copsar-ne l'alè. Itzuri katrika Sizin me prou becat I m'han trobat repesti La signa cap de meste Perigord 2. Em declaro amant del roig, sobretot quan s'enfila per les cases i em fa de les pedres estoig, talment com perles a nostres amagades. Mi capit seu encaro I d'incazzun de zei Tan lun qui va més buits Non hi ha cap de cadero Non hi ha barros ni clero Perigord 3. Vaig estar temptat d'entrar-hi, en aquella porteta envaïda de flors, però em va semblar profanar un santuari i en una fotografia vaig robar-ne tots els colors. Perigord 4. Com un mantell, abraça l'Eure a la casa i enjogassada en fa un farcell, roig, verd, groc i carbassa. Printemps que vien d'Espanya plorar a muntanya que pujat de trofei que manque va haver la lluna s'hi Perigord posada 5. A un cantó de la façana, el roig irromp esclatant. L'altre cantó, enveja malsana, maleeix la seva dissort, tot plorant. Era nit qui em pas You waited it's so sad Era nit qui em pas You waited it's so sad Perigord 6. M'envelleixo en la mort, pintant-me les fulles de carmí, deixo que la tardor em rovelli la pell, tot esperant de la llunyana primavera una nova i vital renaixença. Era callauero Gipsum de perdiguero De Guarapurtiu Quien tenía esa canción Yo soy de la montaña Non hay cap de compagno